Aquest 2014 es commemoren els 100 anys de l'esclat de la Primera Guerra Mundial. Barcelona, en territori neutral, es va convertir en el principal proveïdor no només d'armes, sinó també de productes manufacturats. Amb motiu de l'efemèride, l'empresa Itinera Plus organitza una ruta per conèixer com la Gran Guerra va canviar la ciutat. La primera parada és a l'antiga fàbrica de la Canadenca, on la tensió entre obrers i patronals s'evidencia amb la vaga del març del 19. És un exemple de com, al final de la Gran Guerra a Europa, comença una petita guerra a Barcelona. Precisament el conflicte laboral, social, que exemplifica la Canadenca, és precisament el producte d'aquesta tensió que durant 3-4 anys a Barcelona es produeix entre les grans fortunes que aconsegueixen els empresaris barcelonins i el doble treball que han de fer les classes populars. No? Mostra de l'activitat econòmica que vivia la ciutat en temps de guerra era el carrer Arc del Teatre, un caldo de cultiu de l'oci i el vici, amb el prostíbul Madame Petit com a gran reclam. Evidentment, un dels factors que va propiciar l'època durada del Madame Petit va ser precisament això, els calés que van arribar fruit dels grans negocis que es van fer durant la Primera Guerra Mundial. Les rutes es faran tots els dissabtes de l'any, en horari de matins o tardes. Una altra de les parades obligatòries és l'hotel Quatre Naciones. Ara us convido a descobrir el Quatre Nacions, un hotel històric i literari per descobrir els espies a la Barcelona de la Primera Guerra Mundial. Ens trobem a l'interior, al principal del Quatre Nacions. És un espai molt interessant precisament perquè té un paper dintre de la novel·la de Ciutat d'Espies del Jordi Soler molt important, un de les morts d'un dels espies a la Barcelona de la Primera Guerra Mundial es produeix aquí. Barcelona literalment va ser un niu d'espies de tots els bàndols, tots els francesos, italians, alemanys, tothom tenia els seus espies. Ara ens trobem a l'escultura que el Josep Clarà va fer per commemorar la participació dels voluntaris, prop de 1.000 catalans que van participar a la Primera Guerra Mundial. És l'evidència més clara del rastre de la participació de Barcelona a la Primera Guerra Mundial, en aquest cas d'aquest prop de 1.000 de soldats.